Oficis de Nadal. Us informem dels oficis litúrgics previstos per a aquestes festes de Nadal. Dimarts 24 de desembre de 2025. Missa del Gall, 0 hores. Dimecres 25 de desembre de 2025. Missa solemne de Nadal, 12 hores. Dijous 26 de desembre de 2025. Missa de Sant Esteve, 12 hores. Dijous 1 de gener de 2026. Missa de Santa Maria, Mare de Déu, 12 hores. Dimarts 6 de gener de 2026. Missa de l'Epifania del Senyor, 12 hores. Tots hi sou convidats a participar i a celebrar junts el misteri del Nadal.